Bona nit, senyores i senyors. Molt benvinguts una temporada més a la sintonia de la KURSAAR, emetent en directe des dels estudis centrals de l'emissora més teatral de la Catalunya Central. Els convidats d'aquesta gala de presentació ja estan ocupant les seves localitats i ens disposem a descobrir plegats una temporada, com sempre, plena d'emocions, de reflexió, sorpreses i humor. Abans de començar, però, recordin desconnectar els seus aparells de comunicació personals. Busques, fax, walkie-talkies, ràdios portàtils, etc. No volem perdre detall de la presentació amb interrupcions inoportunes. Posin-se còmodes perquè la gala està a punt de començar. Passem la connexió als estudis centrals. Endavant, companys! Bon vespre, són 7 de la tarda. Moltes gràcies per venir al Cursal. Avui tornem a estar molt contents de retrobar-vos en l'acte de presentació de la programació de tardor. Sembla que de mica en mica ens podem trobar i compartir, fins i tot ens podem tornar a veure les cares. I avui ho tenim tot a punt per fer un tastet del que veurem als escenaris del Cursal, del Teatre Conservatori, Plana de l'Om fins a final d'any, una programació que es posarà a la venda aquest dissabte 11 de juny. Us hem preparat, com sempre, actuacions musicals, vídeos, entrevistes, i aquest cop ja ho veieu, amb un format molt radiofònic, i és que des d'aquí volem homenatjar la manresana Maria Matilde Almendros, locutora de ràdio, actriu i promotora escènica, de qui enguany es celebra el seu centenari del seu naixement. Perdona, ei. Hola. Jordi, què passa? Sóc jo. Perdó. Jordi. Que això ja ha engegat? Sí, sí, jo ja t'he dit que jo començava, que engegaven, que eren les 7. És que tinc un problema. Un moment, què et passa? Ja ho veig que tenim un problema, Jordi. Mira com vaig. Com vas, sí, sí, no vas a punt. Tu m'has vist a mi. És que, però a veure, ja, vas elegantíssima, eh, Cristina? És que saps què passa? Tu, perdoneu, eh? Tu em vas dir que això seria una gala radiofònica, no? Llavors, a la ràdio les persones no es veuen, jo he vingut còmode. A la ràdio només se senten les veus. Jordi, llavors, et vam dir que faríem una gala amb tocs radiofònics, però una mica tretzo, tot plegat. Ah, amb tocs radiofònics. Clar, però és una gala com sempre, amb el públic aquí, en directe. No, sí, ara ja ho he vist, ja. Estic fent una mica el ridícul, oi que sí? Sí, sí, i a més és que estem anant tard. Fem una cosa, tu ves fent, sí, i mentrestant jo miro aviam si puc anar a canviar. Sí, sisplau, perquè de veritat que... Perdoneu, a més, eh? Ho estem ja gravant. En fi, és que aquest noi no deixa de sorprendre'm cada gala, però bueno, tot i així nosaltres li diem que vingui a fer-ho, per tant, no em queixaré. Posem música. Mentre arriba el Jordi, començaré explicant-vos la temporada d'òpera clàssica i música coral. Com sempre, els amics de l'Òpera de Sabadell ens portaran una òpera al mes de novembre, en aquest cas Giovanni, i dues més l'any vinent, Madame Butterfly i Il Trovatore. I aquest any també tenim l'òpera Dido i Aeneas de Purcell, a càrrec de la companyia Cor de Teatre i l'orquestra barroca Vespres d'Arnadí, amb algunes de les grans veus de la lírica de casa nostra, entre les quals Mireia Pintó. Així doncs, tenim quatre òperes que, si us interessa, podeu comprar aquest dissabte en forma d'abonament per 108 euros. Però si preferiu comprar-ne només les dues d'aquesta temporada, Dido i Aeneas i Don Giovanni, també podeu fer un abonament d'òpera reduït per 55 euros. I aquesta temporada continua el cicle Tres Quarts de Música, amb tres concerts d'exalumnes del Conservatori de Manresa, entre els quals tindrem el jove pianista manresà Xavier Ricarte, que el 23 d'octubre ens farà viatjar en el temps a través de la música clàssica des del barroc fins a final del romanticisme, des de Chopin fins a Rachmaninoff. I per donar entrada al 2023 al tradicional ja concert de cap d'any de la Unió Musical del Bages. I pel que fa a la música coral,
El 30 d'octubre ens tornen a visitar de Riba el Troupe Gospel de Sallent en un concert magnètic de gospel contemporani i els hits de sempre. I hi haurà més gospel, perquè l'11 de desembre i vinguts des de l'estat de Mississippi, Estats Units, arribarà el corsal de Black Heritage Choir amb un concert de celebració dels 50 anys de Amazing Grace, el mític disc d'Aretha Franklin. Mm. Bueno, això és una altra cosa, Jordi. Sí, no? Sí, millor. Sí. Anem millor. El que passa és que si m'haguéssiu explicat bé això, ja haguéssim pogut començar bé d'entrada. Sí, eh? No passa res. Si haguessis vingut a l'assaig d'ahir la tarda, tot això, però en fi. D'acord. Vinga, continuem. A veure, ara estava explicant els concerts corals que tindrem. I faltava explicar que el 26 de novembre actuarà aquí al Cursal el Cor de Teies de Santpedor, un cor femení del territori que torna aquí al teatre, aquest cop per cantar a la lluna i a tot el que envolta aquest astre i al món de la nit. I avui tenim una representació d'elles que ens cantarà Adiemus, una cançó dansa ritual, inclosa dins el seu espectacle Sons de Lluna, un espectacle que estrenaran en format més reduït al convent de Santpedor, que nosaltres aquí els tindrem amb tot el cor ple. Doncs, si et sembla, endavant, elles. Cantant que a mi em sonava d'alguna cosa i no et sabria dir de què. La veritat, jo, si, perquè sabia que abans la teníem a dalt, allà amb els tècnics, la Rosa Clarena, si no, la Rosa Clarena, s'assemblava molt a la Rosa. Bé, bé, bé. Bé. No sé. Escolta, Cristina, del que és la música ja ho hem explicat tot, programació musical? No, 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 que jo t'esperava precisament per explicar la música. I és que a la Sala Gran hi tindrem en concert un bon gruix de músics. Hi tindrem Obeses amb el disc L'Ai al Cor, també la banda de Constantí Els Pets, que presentaran 1963,
Osau, amb Pep Sala i Jonathan Arguelles i el seu treball Mil i una nits i uns quants dies. També tindrem el concert de comiat de Falsterbo i l'espectacle Tranquila, Celeste canta Chabela, un homenatge de Celeste Elías, Santi Careta i Oriol Roca a la cantant mexicana en el desè aniversari de la seva mort. I per als més joves, el concert de la Ludwig Band al Teatre Conservatori i a la Sala Gran la presentació de Viatge en Espiral, el darrer treball de Lil Dami. Lil Dami? Sí. Aquest és aquell noi que fa de jurat a Eufòria, TV3. Exacte, aquell que porta a vegades aquelles arracades, sí. Tant així. Sí, és molt bo aquell noi, m'agrada molt. Sí. Tu saps, Cristina, que a mi m'agrada molt rapejar? No ho hagués dit mai, però sí, de veritat. Vols que et faci una demostració? No, per mi no. No, bueno, però ho faràs. La puc fer igualment? Ho faràs igualment, vull dir que fes, i mira, tant. Mira, per exemple, a veure què toca. A veure. Això, vale. Ve el concert, dos pàjaros i un trio, uns clones molt bons del Joaquín Sabina i el Joan Manel Serrat. Quedareu estarracats. Uau, uau, uau. Eh? Esparracada m'he quedat, Jordi. Sí o no? T'ha agradat o no? Uf. Però què, ho fem de veritat, això, o no? Sí, he fet una mica el ridícul, no? No seré jo qui ho digui. D'acord, d'acord. No, seriosament. Tindrem també el concert Dos Pájaros i un Trio amb cançons de Sabina i Serrat, un tribut a aquests dos mítics cantautors, que segur que estaran molt bé. Vull dir que ells no vindran. No, és un tribut. Però un tribut, és això. Sí, vindran uns superimitadors que vaja, us deixaran glaçats, segur. I no ens oblidem de la Lídia Pujol, que precisament ara me l'acabo de trobar, quan m'he anat a canviar, me l'he trobat aquí als camerinos. Jordi, però és que això era com una sorpresa, perquè l'havíem deixat pel final. Ah, no, jo no m'he trobat a ningú. La Lídia Pujol no hi és, no ha vingut, no... En fi, és igual, vull dir, canviem l'ordre ara que ja ho has dit, no? Ah, sí, doncs escolta'm, greu, però, ja, que ja us hem dit que teníem a la Lídia Pujol, perquè sí, tindrem la Lídia Pujol al Cursal el 27 de novembre i... Doncs, si us sembla, endavant, Lídia. Moltes gràcies, Lídia, per venir. A la tardor ens veurem per presentar aquest treball homenatge a Cecília. Per què un disc dedicat a ella? No és un homenatge. No? No. És una, no sé, és una experiència de gratitud profunda, perquè crec que estem en un moment en el que se'ns estan acabant o se'ns han acabat les paraules, i crec que la seva veu, les seves cançons, les seves lletres ens donen paraula ara mateix en un moment de la història en el que crec que no sabem què dir. Jo crec que té missatges veritablement profètics, ja és tot un disc meravellós amb grans músics i tinc la gran il·lusió de fer aquest concert amb la banda sencera amb la que s'ha enregistrat el disc. Seran 7 músics i també us he de dir que tinc molt de desig de compartir a cara descoberta amb la gent aquestes cançons tan meravelloses que van tocar a tanta gent de tantes generacions, convidar-nos a ser qui som, i que veritablement el fet de lo de la pandèmia, les màscares, les restriccions, el puja, baixa, ves a la dreta, gira cap allà, tot aquest rotllo no m'ha permès disfrutar de mirar els rostres, de veure els somriures, d'abraçar-me. Ojalà al novembre tot això quedi encara més lluny i pugui estar molt més a la vora. Segur que sí. Lídia, quina cançó ens interpretaràs? Doncs mira, una de les meves predilectes, que suposo que també és vostra, que és Nada de Nada. Molt bé, doncs. Doncs, quan vulguis, Lídia. Moltes gràcies. Tot teu. Del mar, un grano de sal o de arena, una hebra de pelo, una mano sin dueño, un instante de miedo, una nota perdida, una palabra vacía en un poema, una luz de mañana, así de pequeña soy yo. Nada de nada. Un
Un copo de nieve, una lluvia que llueve, un pensamiento, un abismo entreabierto, una palabra callada, un lo siento, un paso sin huella. Soy un camino que no tiene destino, una estrella apagada, así de pequeña soy yo, nada de nada, nada de ti, nada de mí, una brisa sin aire soy yo, nada de nadie, nada de ti, nada de mí, una brisa sin soplo de vida, una verdad que es mentira, un sol de invierno, una hora en tu noche, el silencio de adioses, un sin quererlo, un segundo en tus sueños. Soy un peldaño subiendo tu escalera, una gota sin agua, así de pequeña soy yo, nada de nadie, nada de ti, nada de mí, una brisa sin aire soy yo, nada de nadie, nada de ti, nada de mí, una brisa sin aire soy yo, nada de nadie. Moltíssimes gràcies. Fins aviat. Gràcies al Cursal. Ara és l'hora de parlar de teatre. Començarem per explicar-vos que, com sempre, us hem preparat el toc de teatre i començarem per explicar-vos l'abonament que inclou quatre obres que hem triat per vosaltres i que tindrem a la sala gran, aquí, a la sala gran del Cursal, en dues funcions i en quatre caps de setmana entre setembre i desembre i que podreu comprar a partir d'aquest dissabte a les 10 del matí per 76 euros. Fantàstic, i començarem amb el sopar dels idiotes el 24 i 25 de setembre, una comèdia molt entretinguda encapçalada pel David Olivares. No us en direm gaire més. Endavant, Jordi Mirà. Doncs som al Teatre Borràs de Barcelona per parlar amb l'actor David Olivares. Bon dia, David. Què tal, com estàs? Molt bon dia. Escolta, tu, David, ets l'home de les mil cares, perquè t'hem vist interpretar mil personatges, sobretot et tenim molt a la ment pel Polònia, que t'hem vist fent de Tomàs Molina, Josep Ignacio Huert, Xavier Grasset, també fent de Coronavirus i també d'Estatut, tot plegat. Sí. Llavors, el dia 24 i 25 de setembre et tindrem al Teatre Cursal de Manresa amb el sopar dels idiotes. Sí, senyor. Quin personatge ens interpretaràs? Doncs interpreto el coprotagonista, el Pere Sirvent, que és l'anfitrió que amb els seus amics fa un sopar cada dimecres, un sopar d'idiotes, en el qual els seus amics intenten buscar l'idiota més idiota durant la setmana i llavors els conviden a tots. I representa que comença l'espectacle el dimecres, però dutxant-me m'agafa un atac de lumbago, una lumbàlgia molt forta, i no hi... decideixo anar-hi igualment, però finalment no puc anar-hi. Però clar, havia quedat amb l'idiota que vingués a casa a prendre una copa per tantejar-lo una mica i estudiar-lo una miqueta abans del sopar. I un cop entra a casa no hi haurà manera de fer-lo fora i me l'anirà liant
escena rere escena. Vull dir, és una comèdia, El sopar dels idiotes és una comèdia clàssica, hilarant, que ha funcionat molt bé aquí a Barcelona, al Teatre Borràs, i que funciona sempre, i que en l'imaginari col·lectiu de la gent, per la pel·lícula o per altres versions que s'han fet, està molt, molt present, molt present. Ja des dels assajos que... Ah, El sopar dels idiotes, és molt divertida aquesta, està molt xula. I crec que ens n'hem sortit amb escreix, vull dir... La gent, com tu dius, la té molt present, però quina versió, quina adaptació n'heu fet? Com és aquesta adaptació que dirigeix el Pep Anton Gómez i que, a més, també estàs molt ben acompanyat en el repartiment, no? Sí, estic molt ben acompanyat. Hi ha l'Artur Busquets, que fa el personatge de l'idiota, hi ha el Jordi Vidal, hi ha el Toni González, l'Ariana Bruguera i l'Anna Gras. Clar, treballar amb l'Artur, per exemple, ens coneixíem de vista, però teníem moltes ganes de treballar plegats, i ha sigut un luxe, amb tota la companyia ha sigut un luxe. La direcció del Pep Anton, ell és un crac en la comèdia, és un arquitecte de l'humor, un metrònom exacte, i la versió ha sigut la del Paco Mir, la que ja havia estrenat ell l'any 93, crec, i vaja, l'hem actualitzat una miqueta, hem desbrossat cosetes que potser grinyolaven una mica, perquè clar, fa 20 anys que es va estrenar, però funciona com un tro, funciona com un tro. Per això és un clàssic, El sopar dels idiotes. El públic de Manresa encara recorda Alguns neixen estrellats, que vas venir a fer el 2019, sí. Abans de la pandèmia, i que ara, bueno, aquella era de riure, aquesta també, aquesta perquè les rialles també, ara és el que necessitem, no? Sí, necessitem riure, amb tot el que hem passat crec que necessitem riure, és un dret, un deure i una mica distreure'ns. I les comèdies, i les bones comèdies, com aquesta que deies d'Alguns deixen estrellats, acompanyat del gran Joan Pera, una abraçada des d'aquí, que em sembla que també vindrà al Cursal, no? També. Després de nosaltres, amb el Masterchef. I amb aquesta companyia que tenim del Sopar dels Idiotes, ostres, funciona com un tro, i crec que la gent que entra s'està una hora i dos quarts, oblidant-se dels problemes, si és que en té, que segur que en té, com tothom, però molt bé. I el públic respon de conya. També és cert que aquí vam començar amb mascareta. Crec que al Cursal ja no hi haurà mascareta, i això, els de l'escenari, s'aprecia molt, els riures i tot. Vull dir, és com si fossin en Blu-ray, no? Vull dir, ja és meravellós. I això ho vam notar molt aquí. Quan es van començar a treure, ostres, de sobte, no és que riessin més fort, però hòstia, era molt més guai, vaja, com ha de ser. Perfecte, doncs apunteu-vos la data, 24 i 25 de setembre, amb la fantàstica comèdia de El sopar dels idiotes. I seguim amb el toc de teatre. Us parlarem ara de L'Oreneta, de Guillem Clua, protagonitzada per Emma Vilarassau, que encarna el paper d'una professora de cant, i Daphnis Balduf, l'alumna, en una història que tracta de les pèrdues, de l'empatia... Tu no has cantat mai. Una cançó. Només necessito preparar-me una cançó. L'Oreneta. Més familiar, sí. És el seu fill. Ja has sentit històries. Històries? Sobre què? Aquesta obra de teatre que tindrem al Cursal el 22 i 23 d'octubre tindrà la funció de diumenge accessible, amb subtítols i audiodescripció, seguint la línia que ja vam iniciar fa un parell de temporades. Exacte, com vam fer l'any passat amb la Filomena Martorano i més recentment amb Una noche sin luna, amb Juan Diego Boto, que justament aquesta setmana ha guanyat 2 premis Max i que tornarem a tenir la propera temporada el 27 d'octubre, perquè quan el vam tenir aquí va triomfar. I avancem amb la tercera obra del toc de teatre, que és Immunitat, un muntatge de Jordi Casanovas, que fa ben pocs dies han començat els assajos i el Cursal els tindrem el 12 i 13 de novembre. El Jordi Mira, però, ens ho explica millor. Som al Teatre Grec de Barcelona, en aquest espai, ara no hi veieu cadires ni res, però ben aviat aquí hi haurà tota la programació del Festival Grec de Barcelona, que durant tot l'estiu porta grans espectacles. En aquest cas hem volgut venir fins aquí perquè una de les obres que tindrem dins la nova programació forma part d'aquest Grec Festival de Barcelona. No s'estrena aquí, sinó que s'estrena al Teatre de la Villarroel. I bé, és l'obra Immunitat de Jordi Casanovas. Com sabeu, Jordi Casanovas ha guanyat fa ben poquet el Premi Nacional de Cultura per la seva tasca en la dramatúrgia. I bé, amb Immunitat, que tindrem el 12 i el 13 de novembre, ens proposa un espectacle que tracta sobre la gestió política de la pandèmia, un tema que evidentment ens toca a tots de molt a prop. Serà un espectacle
que estarà interpretat per l'Òscar Muñoz, la Mercè Pons, el Javier Beltrán, la Vicenta Ndongo, l'Anna Parelló i el Borja Espinosa. Així que ja ho sabeu, 12 i 13 de novembre tindrem una programació del grec que ens arriba expressament pel toc de teatre. Déu-n'hi-do. Déu-n'hi-do, Cristina. Mm. Déu-n'hi-do, quin toc de teatre que tindrem. Jo el dissabte a les 10 del matí ja estaré a punt per comprar l'abonament. Sí, però espera que ens falta una altra obra del toc de teatre. Ah. La darrera obra, també una obra que ens farà passar una bona estona, es tracta de Solo llamé para decirte que te amo, de l'argentí Nelson Valente, que retrata amb humor i acidesa els conflictes d'identitat, les relacions socials, la incomunicació. Els actors són argentins, però hi reconeixereu l'actriu Roser Batalla, i és una obra que va tenir molt èxit la tardor passada quan es va estrenar a la Sala Villarroel de Barcelona. Mirem el vídeo. ¡Basta! En tu casa no te extrañan. ¿Cómo te fue, abuela? Un desastre. Sí. Salí con uno, volví con otro. Lo hicimos entre los dos, lo resolvemos entre los dos. Cállate la boca, no hables como si fuese lo seguro. Llamó Kiko, mamá. Con la suerte que tiene ella debe estar gordo, viejo y pelado. I fins aquí el toc de teatre, que podreu comprar aquest dissabte a partir de les 10 del matí. I continuem, però no deixem el teatre. No, no deixem el teatre perquè de teatre us en portarem molt aquesta temporada. Ja començarem amb els monòlegs de Quim Masferrer, Bona gent, i de Carles Sans, Per fi sol, i el concert teatralitzat Els contes de Duke Ellington, que podreu veure per la Festa Major. I el 9 de setembre, coincidint amb l'inici del curs escolar, tindrem El mar, la història d'un professor de català que van matar a l'inici de la Guerra Civil, i que és una delícia. I al cap de pocs dies una peça molt divertida, Les bones intencions. La portarem el 16 de setembre al Teatre Conservatori. I deixeu-me que us la recomani personalment, perquè la vaig anar a veure a Barcelona i ens ho vam passar molt bé. És una hora que desconnectes de tot, realment 100% recomanable. Mm. Què et passa? Ah, ja. O sigui, ja, que ja la veu anar a veure, eh? Sí. Ja. Només no. És que és participatiu, però, i tot... Sí, però a mi no m'ho veu dir, eh? No, vull dir que si m'ho haguéssiu dit, igual hagués vingut jo també. És que va ser com una cosa improvisada, i si, home, si nosaltres haguéssim sabut que et feia il·lusió, ja saps que t'ho haguéssim dit, Jordi. Home, no ho sé. Sí, vosaltres no. Feu, eh? Que... El proper cop que anem a Barcelona a veure teatre t'ho diem. D'acord. Bé, deixem-ho estar, perquè ja que l'has anat a veure, encara que no m'ho hagis dit, podries explicar-nos una mica de què va? No seré jo qui ho expliqui. Ah? No. Mira. A veure. Avui som amb la Míriam Iscle i el Joan Negrier, els protagonistes de Les bones intencions, de Marc Artigau, que aquests dies s'ha pogut veure aquí on som avui, al Centre de les Arts Lliures de Barcelona, la Fundació Joan Brossa, i hem vingut amb ells a que ens parlin una miqueta d'aquestes bones intencions. A veure, veniu amb bones intencions que, amb aquesta obra que ens presentareu, o què? De què va una miqueta? Nosaltres tenim totes les bones intencions del món. La gent que ve també té totes les bones intencions del món. I aquí doncs, intentem dur-les a terme, però el caminet es fa difícil, però ple de rialles. Molt bé, i en aquesta obra feu sou la Paula i el Pere, sí. I teniu algun tipus de negoci entre mans, no? Com va aquí la història? Bé, doncs la Paula i el Pere es troben un dia, sense conèixer de res per circumstàncies de la vida i per situacions personals molt complicades. Que no desvetllarem. Exacte, que no podem desvetllar. I decideixen muntar una empresa de festes personalitzades. I estem aquí, en aquest espai, per preparar una festa molt especial per una persona molt catalana. Caram. Aquest és un muntatge que ha dirigit el Sant Vicentí Joan Maria Segura, també de molt de casa nostra, exacte, i que ho ha fet amb una estètica ben peculiar. Almenys us veurem vestits de... No sé si ho puc dir, però aquí hi ha moltes barretines, no? Vestits de catalanets, com Déu mana, no? Sí. De fet, el que organitzem és una festa per un protagonista que és d'una alta família catalana, i per tant, nosaltres, com que fem festes personalitzades,
organitzem una festa i l'espectacle és l'espera abans de que arribi aquest protagonista. Llavors, el públic té dues feines a fer, una que és de públic i passar-s'ho molt bé, i l'altra que és, doncs, és part són treballadors de la nostra empresa, que també han d'ajudar-nos a organitzar aquesta festa abans de que arribi el convidat. I, per tant, aquí es munta una festassa a dalt i a baix i entremig. Per tant, el públic de Manresa, quan us vingui a veure, també ha de venir preparat per festa, no? Una miqueta per participar d'aquest espectacle, no? Absolutament. Ha de venir amb ganes de festa, amb ganes de riure, amb ganes de col·laborar, que pensi que li pagarem... Ara no puc dir la quantitat que paguem. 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 Sí, sí, el públic ha de venir disposat a passar-s'ho bé perquè les intencions que tenim nosaltres, no sé si bones o dolentes, són de fer passar una molt bona estona a la gent que vingui. I com deia la Míriam, no només seran espectadors, sinó també formaran part de l'espectacle i d'aquesta festa catalana, que és el hashtag de l'espectacle, la festa catalana. També us hem de dir que no heu de venir a patir. O sigui, no és una cosa que vingueu aquí del públic, ai, què em faran fer? No. És una cosa molt relaxada, molt de complicitat, i molt de passar-nos-ho bé, sense posar en ridícul a ningú, que no és la nostra intenció en cap moment, sinó que tot sigui els de dalt i els de baix, que siguem tots una mateixa família i que no hi ha en cap mena de posar tensions ni res. S'ha de venir a disfrutar. Doncs perfecte, ja ho sabeu. Anirem a disfrutar. Això serà el 16 de setembre al Teatre Conservatori. Per tant, no us ho podeu perdre. Realment, com deia la Míriam, no patiu els que vingueu a veure-la perquè... participes per d'una manera molt planera amb ells i no ens paguen, però sí, et paguen amb una bona estona de passar-t'ho bé al teatre. A més, realment ja, és que realment té bona pinta això, a veure si jo la puc anar a veure, com que encara no l'he vist. Doncs mira, jo si vols aquell dia també vinc, va, i anem junts. Perfecte, va. Ja sí, està. Sí. Perquè aquest tipus d'espectacles entretinguts, així frescos, sempre es posen això bé, sempre, no? Això sempre va bé, tens tota la raó. Jo el que sí que segur que no em perdré és el monòleg Sí o no, del Bruno Oro, que tindrem al Cursal el 4 de novembre, ni tampoc Greenpeace, una magnífica sàtira sobre l'ecologia i el futur del nostre planeta, que ens portarà la companyia Illana el 12 d'octubre, ni tampoc el divertidíssim musical Forever Young, en la versió del tricicle, l'1 i 2 d'octubre. Cristina... Mira. Hi ha vídeo? A veure'l. Hola, Marc! Què passa? Com es presenta la nit? Ja veurem. Ah, ets aquí? Vine, sí. Al teatre. Ai, sí, quin records, Rai! Buenas noches, Lucía! Te veo! Te veo! En fin, la buena noticia es que aún te veo. ¡Capullo! Venga, ya estamos, ¿ves? Pasa. ¿Qué hacen los deditos? Tiki, tiki, tac. Los pies hacen ruidito. Pumba, pumba, pum. Me das un silbidito. ¿Qué hacen las manitas? Una, dos y tres, ole, al ritmo de la orquesta. Un, dos, tres. Jo de gran ja t'hi veig, tu també, fent això. Sí, no? Sí, de gran sí. I de no tan gran, eh? Que aquests s'ho passen de conya. I és que sí, ens farem un tip de riure perquè amb aquestes obres, però escolta, també en tenim de més intenses i profundes, que també valen molt la pena de veure. Per exemple, Bodas de Sangre, en una versió moderna, a càrrec de la companyia del Projecte Ingenu, el 15 de novembre, i Nevermore, una obra de la companyia gallega Xeveres, una companyia especialitzada en teatre documental, que ens parlarà de la catàstrofe del Prestige, que ara fa 20 anys que es va enfonsar a la costa gallega. Bona tarda, són 3:15. Continuem amb la presentació de la programació de tardor del Cursal.
Cristina. Digue'm. És que fa estona que m'estic aguantant. Has d'anar al lavabo? No. Ah, va, no m'havia espantat. No, és que fa molta estona que m'estic aguantant, però és que tinc moltes ganes de dir una cosa. I què? Què has de dir? M'ho deixes dir? Sí, Jordi, sí? Com abans ho diràs igual. D'acord, és que amb aquesta gala, amb aquests tocs radiofònics, sí? Trobo a faltar... M'ho deixes fer, eh? I tant, tot teu. Avui intentarem posar llum a la programació. Comencem. Carai. Uf. Ho havia de fer. Molt bé, molt bé, però mira, pell de gallina d'angúnia, perquè sense aquesta sintonia, no? I penses, sí. ai, aquí I ara que hi ha... algú acabarà malament. Sí, i ara que ja arriba la nit, no, però aquí... Però aquí res, no? No hi haurà cap res, crim no? ni jo res. Jo crec que, home, els teatres a vegades passen coses, no, eh? No, però coses divertides i si passen són de mentida. Sí, no, no, això, no, també no, és veritat, no. Això també és veritat. I a més, aquest 2022 en passaran moltes de coses, Cristina. Ah, això sí, i és que el 2022 és un any especial per Manresa, perquè celebrem el 500 aniversari de l'arribada d'Ignasi de Loyola a la ciutat, i de fet el Cursal acollirem en Ecos, un espectacle musicoteatral inspirat en la vida i transformació de Sant Ignasi. I tenim avui aquí el Nacho Tarrés, que podrem veure a l'espectacle, per donar-nos alguns detalls més del muntatge que veurem al Cursal el 17 i 18 de setembre. Endavant, Nacho. Hola, què tal? Bon benvingut, Nacho. Gràcies per venir. Aquí, doncs, el 17 i 18 de setembre tindrem aquí mateix, a la Sala Gran, en Ecos. Sí. Com definiries aquest espectacle? No és fàcil, eh? Però intentarem situar-ho. Al final és intentar donar una mica de voltes al que és i representa la figura de Sant Ignasi, no? Finalment, a la ciutat estem celebrant aquests 500 anys. I bàsicament el que a nosaltres ens inspira a l'hora d'intentar treballar amb aquesta idea de Necus és que Sant Ignasi va ser una persona que es va transformar. Va venir a aquesta ciutat una persona i va marxar una altra persona. Per tant, d'alguna manera, entenem que aquest procés també ens passa contínuament a les persones. Segurament tots i totes, amb els últims anys, ens han passat prou coses tan importants que ens han transformat, que ja no ben bé som els mateixos. I d'alguna manera aquest espectacle intenta indagar què li passaria o què li passa a una persona que s'ha transformat arrel d'una sèrie de processos. Molt bé, molt interessant. Doncs aquest espectacle que parla d'un tema molt manresà i universal, com tu dius, està protagonitzat pel Jordi Figueres i diversos monresics manresans com tu, la Celeste, el Salvaracero, Xavi Mestres, no sé si em deixo algú més. Marta també, Valero. Marta Valero. Sí, i dirigit per l'Enric Llort. I d'alguna manera intenta ser, potser som uns representants artístics de Manresa que ens ajuntem per reflexionar sobre aquest tema, no? per aportar la nostra proposta, perquè entenem que aquest fet estava passant, més enllà de que siguem més religiosos o no, o coneguem més la història o no, finalment Sant Ignasi què ens aporta? No? Doncs ens aporta a reflexionar sobre la transformació i ho farem a través d'una manera també divertida. Val, una mica original. Això, o sigui, què significa pel Nacho Tarrés formar part d'aquest projecte en Ecos? Una aventura, tal qual, no? D'alguna manera també participo d'aquest acte de transformació, no? De llançar-te amb una sèrie de companys sobre una idea, un guió i deixem que això s'acabi materialitzant. De fet, ens posarem a treballar de seguit, ja tenim algunes idees, però la idea és que sigui una mena de procés creatiu que ens acabi portant alguna cosa sorprenent, segurament. Perquè les músiques que hi haurà són peces que ja són vostres, les crearéu inèdites per l'espectacle? La música és completament inèdita, és a càrrec del Jordi Mestres i d'alguna manera serà una mena de teatre musical que passarà per diferents aspectes. D'alguna manera les diferents presències que generen un diàleg amb aquest Enecus, amb aquesta persona, doncs ho farem interactuant també des de la música i des de
des de sobretot jo crec que intentar compartir amb la resta de persones aquestes reflexions que no són etèries, sinó que són reals. Tots i cadascuna de nosaltres hem de sostenir-nos en el dia a dia i segurament ja no som els que érem, no? Doncs jo crec que ens has explicat molt bé, però allò, convèncer-los perquè ens vinguin. Per què no es poden perdre en Ecos? Resumint. Jo crec que si teniu ganes de conèixer millor per què Sant Ignasi és quelcom que ens interpel·la, doncs veniu i a més gaudireu del talent d'un munt de persones de la nostra ciutat que co-crearem plegades. Doncs aquí gràcies. Us esperem amb aquest projecte en Ecos, amb ganes de descobrir-ho. Moltes gràcies, Nacho. Realment jo crec que ens faltaran dies, Cristina, perquè pràcticament tot el que hem explicat fins ara són espectacles de la sala gran del Cursal i ja sabeu que a la sala petita també hi tenim força programació i que podem comprar en forma d'abonament de manera que podeu veure 3 espectacles per 30 euros. Exacte. I en teatre hi tindrem el Play Strindberg de la companyia dels Carlins amb el Joan i l'Àngels Torrents i el Pere Font, Cadires amb la Montplans i l'Oriol Genís, Dones Bruixa amb l'Anabel Tutusaus i la Clara del Ruste, també Com dir-ho amb els navarclins Xènia Sallarès i el Jaume Costa i l'espectacle Monopoli de la Mar Monegal interpretada per la Sara Espígol i l'Eduard Bosch, que va tenir molt bona acollida a Barcelona. I he deixat pel final l'espectacle Guillermota, que és un homenatge a l'actriu i cantant Guillermina Mota a càrrec de l'actor Jordi Vidal, que ja ha rebut diversos reconeixements. Endavant. Hola, Manresa. El dia 1 de desembre us esperem a la sala petita del Cursal els 3 Jordis, en Jordi Prat i Coll, en Jordi Cornudella i jo mateix, en Jordi Vidal, amb l'espectacle Guillermota, un concert per descobrir les cares més desconegudes del repertori de Guillermina Mota. Com? Que si cantarem Remena Nena? Haureu de venir per descobrir-ho. Home, ja ho he cantat jo, ja està. Home, jo crec que heu de venir a veure-ho, perquè segur que la canta, no? Però bueno, haurem de descobrir, sí. Molt bé. I ara que hem parlat de l'homenatge a la Guillermina, la Sala Petita el dia 21 de setembre hi tindrem també un espectacle homenatge. Es tracta de Postals presents per una mare absent, amb narració del Pep Garcia i amb música de l'Elisenda Duo Castella i dibuixos amb sorra fets pel Toni Ortiz. Un muntatge sensible i especial per al Dia Mundial de l'Alzheimer. Un espectacle per al qual també podeu comprar entrades a partir d'aquest dissabte. Hem comentat el teatre, però també hi tindrem concerts a la sala petita, com el del pianista i compositor manresà Jofre Fiter, el 9 de desembre, i els 2 concerts del cicle El Club de la Cançó, amb el veterà i popularíssim Santi Carulla, de Los Mustang, el 13 d'octubre, i el 17 de novembre amb Marc Parrot, que torna al Cursal per presentar el seu darrer treball, Els Fets i l'Atzar. Doncs el Marc Parrot el tenim avui aquí amb nosaltres. Endavant, Marc. Què tal? Moltes gràcies, Marc, per ser aquí. Un plaer. A veure, Marc. Bona nit a tothom. Què ens cantaràs avui, Marc? Doncs faré una cançó dels Fets i l'Atzar, que és el darrer disc, que es diu I no sembla un final, i que formarà part del repertori que farem d'aquí uns mesos aquí. Doncs, encantats d'escoltar-te. Gràcies. Som-hi, endavant. Em pregunto si s'acabarà, com i quan, si me'n cansaré com del més dolç dels menjar repetit durant anys, o si acabarà amb mi, o si acabarà amb mi. Com un heure ofega l'arbre que va abraçant, a poc li pren la llum fins que es va morint, s'asseca i cau. I pot acabar amb mi, i pot acabar amb mi. De perfil, després d'esquena, desconnectant,
Per què vas deixant enrere allò que altres cops t'ha fet mal? I no vols repetir, i no vols repetir. Com de cop la primavera per Sant Joan desapareix sense cap pena després d'un dia radiant. I no sembla un final, i no sembla un final, i no sembla un final. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies, Marc. Gràcies, Marc Parrot. Preciosa, preciosa. Ja sabeu que al Cursal són sensibles a programar per totes les edats. Per exemple, tenim una programació que oferim per a públic familiar de la mà d'Imagina't. Sí, una entitat que aquest any celebra 45 anys i que molts de nosaltres hem crescut i ens hem fet grans veient espectacles d'Imagina't. I tant. I aquesta temporada tenim mitja dotzena de muntatges programats. El primer serà Bob Marley for Babies, de la companyia Malú Maluga, a l'escenari de la Sala Gran el diumenge 4 de setembre, amb tres sessions. I us destaquem també dos altres espectacles. Per una banda, Camí a l'escola, de la companyia Campi Qui Pugui, premiat amb diversos reconeixements, que narra d'una manera molt visual i suggerent les peripècies de tres germanes per poder anar a l'escola. I per altra banda, us volem convidar a la cloenda de la celebració dels 45 anys d'Imagina't el 17 de desembre, un concert al Cursal amb molts artistes convidats, coordinats pel Pep López. Serà una festassa. I pels que ja són una mica més granadets, tenim Platea Jove. Sí, aquesta temporada tindrem l'espectacle God Rhythm, un espectacle del Xus Eguilaz amb molt ritme, percussió corporal, participació. És un actor que porta el ritme al cos. I Far West, una comèdia dels divertidíssims Illana per homenatjar el gènere del western. Són espectacles, com sabeu, a 5 euros pensats per jove, però oberts a tothom. I per gent gran, que no falti una orquestra. I no hi faltarà, Jordi, perquè el 14 de desembre tindrem el concert de l'Orquestra Salvatana. I en aquest cicle també tindrem un espectacle cabaret de les Divines i ens visitarà un cop més el nostre estimadíssim Joan Pera amb Masterchef, en aquesta ocasió amb dues sessions, una a la tarda i una al vespre, perquè pugui venir més gent. Ei, ei, gent de Manresa, sóc en Joan Pera. Ens veurem al Teatre Cursal el dimecres 28 de setembre. Aquesta vegada m'ha tocat estar aquí, darrere els fogons, davant dels fogons. Us faré un menú degustació de Masterchef. Recordeu-vos-ho, el dimecres 28 de setembre, dues funcions, dues. En Joan Pera i Masterchef. Oh, fa una olor. A veure, què ens cuina el Joan Pera aquest cop? Bé, bé, bé. Una programació brutal, eh? Més de 60 espectacles només entre setembre i desembre. Sí, i encara hi ha tots els espectacles que no hem comentat, com els que pertanyen a les tres cites ja anuals de programació de la ciutat, projectes que ja s'han consolidat. Per una banda, la quarta edició del Festivalet de Circ, que és al setembre, i precisament el 2 de setembre portarem De tu a tu, de la companyia Mur, parteix d'un projecte d'art integrador. I per altra banda, tenim el Festival Batex, que justament tindrà tots els actes principals aquest mes de juny, però aquí al Cursal ens presenten Casa d'Àngels, un espectacle de música i dansa inspirat en textos de la Mercè Rodoreda i interpretat pels ballarins Luc Brontí, Alba Nadal i David Rodríguez, i el piano i composició els acompanyaran Elisenda Duo Castella i Manel Camp. I la tercera cita de la tardor és la nova edició de la Fira Mediterrània, que aquest any és un any molt especial perquè arriba a la 25a edició. Cristina,
fent que entri el Jordi Fossas, director artístic de la Fira, perquè ens en faci 5 cèntims? Sí, millor que ens ho expliqui ell. Endavant, Jordi. Hola, bon vespre. Benvingut, Jordi. Moltes gràcies. Aquesta ja és la 25a Fira Mediterrània, que gaudirem aquest any del 6 al 9 d'octubre i que vindrà precedida per un espectacle pòrtic, sempre fem un espectacle la setmana abans, i aquest any farem el concert especial amb la banda de l'Unió Musical del Bages i el Pep Gimeno, el Botifarra, un clàssic ja de la Fira. Què ens en pots dir d'aquest espectacle? Absolutament, a més el veurem amb tota la seva banda, el Pep Gimeno, el Botifarra, però a més... Aquest any serà un any, i ho veureu ara amb tot el que us explicarem, de molts maridatges d'artistes que treballen amb el món de l'associacionisme de cultura popular. I aquest serà ja el primer amb un projecte, aquest concert que fem conjuntament amb l'equip del Cursal i també amb els d'Arrel, i que serveix doncs, per donar la benvinguda a la Fira. No? Per tant, la banda del Pep Gimeno, el Botifarra, amb tota la Unió Musical del Bages, i per tant, aquest maridatge de les bandes amb la tradició oral des del País Valencià. Molt bé, doncs serà una bona manera d'anar-nos acostant a la Fira. Aquesta 25a edició, així a trets generals, què tindrà d'especial aquesta edició? Doncs que tornem amb tota la normalitat possible després de 2 anys, per exemple, de no poder fer pràcticament res al carrer. No? Per tant, serà una Fira Mediterrània amb molt de carrer i de fet ja voldrem començar-la així, i és que després de molts anys l'espectacle inaugural d'aquesta Fira serà al carrer. Per tant, amb un gran format, també commemorant aquests 500 anys del pas de Sant Ignasi per la ciutat, amb una revisió de la llegenda del Pou de la Gallina, que farem de la mà de la Cia Boel, per tant, des del món del circ, però també amb un altre maridatge, aquest cop amb la colla castellera, els Tirallongues d'aquí a la ciutat, per tant, d'aquesta caiguda al pou, d'aquest risc, doncs de la mà del circ, amb molt de risc, i també de la colla castellera, els Tirallongues. Per tant, una fira amb molt de carrer, amb molta festa i recuperant molts espais, Fira Passeig, plaça Sant Domènec amb la fira, amb la plaça de la fira, per tant, per disfrutar a peu de carrer. Que bé, ja hi havia ganes de més carrer per la fira. I si et sembla, doncs ara podríem repassar les propostes que hem inclòs dintre del llibret del Cursal i que es podran comprar a partir d'aquest dissabte a les 11 del matí. Exacte, i hem inclòs 7 propostes. Aquí teniu la primera, aquest CICES de l'Israel Galván amb l'Escolania de Montserrat. És un imperdible absolut d'aquesta fira, on tornem a fer un maridatge, en aquest cas, d'un dels creadors crec més potents a nivell mundial que hi ha a l'estat espanyol, que és l'Israel Galván des del món del flamenc, i que l'hem ajuntat amb l'Escolania de Montserrat per reviure los seises, que són 10 nens que canten i ballen a la catedral de Sevilla cada any per Pasqua, i per tant hem volgut ajuntar-los i treballar-ho amb l'Israel Galván i amb l'Escolania de Montserrat aquí en aquest escenari. Si fem els projectes, per exemple, que hi haurà la sala gran del Cursal, en un dels altres que tindrem serà la presentació del nou disc de Quico, el Celio, el Mut i el Noi de Ferreries, per tant, un clàssic també de la Fira, que si estrenen nou disc han d'estar en aquest escenari, per tant, la presentació estrena absoluta d'aquest Hiler Cabòlica, nou disc del Quico i el Celio, i el diumenge, també en aquesta sala, un dels altres eixos que travessarà tota la Fira, si un és Manresa 2022, evidentment, un altre és l'obra del cançoner popular, i és que fa 100 anys de l'inici de les missions de l'obra del cançoner popular, i tindrem diversos projectes que aniran entorn de l'obra del cançoner popular, i un és el de les eines del cor jove dels Amics de la Unió, que els veu tenir, em sembla, aquest diumenge amb el Macias de Guinovar en aquest escenari, veritat, que els hem ajuntat, és un dels altres maridatges, amb el Marcel Vegés i el David Soler, que també recordareu la ciutat del treball que fan amb la Maria Arnal. Els hem ajuntat en un altre absolutament univers diferent del que vau poder veure aquest diumenge, perquè el Marcel i el David venen més de la música electrònica, per tant hem ajuntat el cor, música electrònica i obra del cançoner popular, per tant un dels altres projectes que no us podeu perdre. Molt diferent. I si passem ja pel Teatre Conservatori, que són els altres 4 projectes que us hem presentat en aquest llibret, el divendres hi podreu veure a un projecte que hem unit a 3 duets que coneixeu perquè heu pogut veure ja a la fira, Tarta Relena, que les teníem l'any passat en aquest escenari i que van fascinar a tothom,
un duet de veus occitanes, Cocanya, que vam tenir fa 2 anys a la Fira a la Plana de l'Om, i la Sara Fontan, un duet de música experimental que vam tenir l'any passat a l'Institut Peguera conjuntament amb Amorante. Aquests 3 duets que són fantàstics els hem ajuntat en un projecte que revisiten la tradició oral de les fàbriques tèxtils. Normalment, sempre que parlem de tradició oral, parlem del camp, i en aquest cas hem volgut fer una revisió dels materials de tradició oral des de la ciutat, des de les fàbriques, des del món tèxtil. Un dels altres projectes que tindrem serà la balada d'en Soler Sugranyes. En Jaume Iats és un dels musicòlegs més importants que hi ha en aquest país. Ha fet una òpera de butxaca amb 10 intèrprets sobre l'escenari dirigits per l'Ivan Beltran, 6 cantants, 4 músics, en què ens parlen de memòria històrica a través de la tradició oral d'uns fets que van passar l'any 76, si no m'equivoco, que es va assassinar Soler Sugranyes quan travessava pel País Basc la frontera i volia fugir. Per tant, memòria històrica a través de la tradició oral. El mateix dia, al vespre, tindrem una de les estrenes més esperades d'aquesta fira, que és el nou disc de Marala, d'aquest trio de veus de la Clara, la Selma i la Bruna, d'aquest trio de veus catalanes, mallorquina i valenciana, aquest nou treball que ens presenten. Potser la recordeu de fa uns quants anys aquí a la fira, en un projecte a la Casa de la Voresa, que anàvem amb uns auriculars i que era fantàstic. Doncs estrenen nou disc i el tindrem al Teatre Conservatori. I ja per acabar, el diumenge al migdia, jo crec que és un dels altres projectes més esperats d'aquesta fira, més amb una entitat de la ciutat, amb l'Esbar Manresà, que ens presenten el Rapte. És un dels altres projectes que faran relectures de Sant Ignasi. En aquest cas, l'Esbar Manresà ens parla de la transformació, precisament, de la transformació que com a societat també creiem que hem de fer en aquest futur que ens espera, amb aquests objectius 2030 que ens esperen també com a societat. I un dels altres maridatges, d'aquests que ja veieu que us han explicat uns quants avui, ells estan treballant amb els Escarlata Circus, amb el Jordi Aspa i la Bet Miralta, que també els heu tingut aquí en diversos projectes. També estan treballant amb la Joana Gomila i la Laia Vallès, amb una música creada expressament pel projecte, i amb l'Anna Romaní, que és una experta en portar la dansa antiga a la contemporaneïtat. Per tant, una proposta molt atrevida de l'Esbar Manresà, que han treballat amb tots aquests artistes i que en podrem veure a l'estrena el diumenge al migdia al Teatre Conservatori. Fantàstic, és que sempre que ve el Jordi et venen ganes d'anar-ho a veure tot. Genial, Jordi. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Doncs ens veiem a l'octubre, i aquí ja sabeu que la fira no només és això, que seran moltes coses que ja ens ho aniran anunciant. Exacte, aviat us ho expliquem. Molt bé, moltes gràcies, Jordi. Gràcies a vosaltres. Fins aviat. I bona temporada. Merci. No em canso de dir-ho, que bé que parla el Jordi Fossas. Sí, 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 realment, i té tota la fira aquí al cap. Al·lucinant. Bé, Cristina, em sembla que ja li tenim una mica el peu al coll, aquesta gala, no? Jo crec que sí. Sí. Veure la nit dels musicals que tindrem aquí a l'escenari del Teatre Cursal el proper 7 de juliol amb joves artistes de la comarca que ja s'han fet un lloc en el món del teatre musical, com ara la Gina Gonfaus, l'Andreu Mauri, el Jan Buixaderes, la Clara Badia o la Núria Massip, i amb la col·laboració especial de la Bet Rodergues. Serà un concert per no perdre-se'l. I per part nostra, ja res més, estem molt contents i agraïts que ens hagueu acompanyat aquest vespre a fer aquest repàs de la nova temporada. I ja ho sabeu, aquest dissabte a les 10 del matí, si voleu comprar l'abonament de teatre o qualsevol dels 2 abonaments d'òpera, i a partir de les 11 del matí, si voleu comprar entrades soles o els abonaments del to cobert o de la sala petita. I tant per internet a cursal.cat com, si ho preferiu, a les taquilles del teatre. Unes taquilles que trobareu obertes fins al 24 de juliol, perquè del 25 de juliol al 22 d'agost marxem de vacances. Ah. Però si voleu continuar comprant entrades, ja sabeu que sempre ho podeu fer a la nostra pàgina web. I ens retrobarem aquí per Festa Major. Doncs apa, ja ho tenim. Res, bona temporada, bon estiu, bona revetlla, bona nit. Bon de tot. Bon de tot, no? Vinga, doncs va, música.
Ui, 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 que hem fet enfadar la veu del Cursal, Jordi. Perdó, eh? perdó. Ja, ara ho fem bé, Ara ens aclarim un segon. Sí, mira. Ens veiem el Cursal, aixequem la mà tots dos a l'hora. Fantàstic. Ens veiem al Cursal!